Bueno, avui estic molt contenta, especialment contenta, perquè l'entrevista d'avui és molt especial i crec que serà molt especial perquè hi ha moltes persones que m'han parlat d'ell, moltes persones que el coneixen molt bé de fa molts anys, i l'altra cara és que, clar, és molt conegut ara perquè ho està petant a Telecinco, a Sálvame, amb les seves imitacions. Llavors crec que serà una entrevista molt potent, com ho és ell, i òbviament no és ni Jorge Javier, ni Quico Hernández, ni res, és molt millor. És Josep Ferrer. Benvingut a Golpa, Josep. Què tal? Com guapa, estàs? Bé, i tu? Bé, molt bé. Estic molt contenta que estiguis aquí. M'han dit que et comenci a imitar. Dic, hosti, a veure com ho faig. Hòstia. Hòstia. Ho sabia, eh? Ho sabia, eh? Ah, mira, em diuen, no des golpes, porfa. Ai, perdón, ves? És que, clar. I mira que... No, si m'ho ha dit la Sílvia, la Sílvia m'ha dit. No, no donis cops. La Sílvia m'ha dit que sortirà bastant aquest nom, eh? I el primer que t'ha dit, no donis cops. Si no donis cops, el primer que faig, d'una cop, mira, i una altra. Sabia que et diria que m'imitessis, eh? Sí. No, no ets fàcil, eh? No. No, a veure, no! Igual perquè tampoc, No tinc molts gestos. No tinc molts gestos. Igual m'atreus algun, eh? Igual m'atreus algun. A mi m'encantaria, eh? Sí, tota l'entrevista potser no, perquè llavors... Un minut. Exacte. Ai, un altre cop. Un ratet, a mi m'encantaria, eh? Perquè llavors jo crec que, bueno, tu sabràs millor que ningú, que trobes gestos, no? Que igual tu no et dones compte i quan t'imiten... Totalment. Jo és que, a mi m'agradaria que m'imitessin. Mai t'han imitat? Sí, alguna vegada, i m'he quedat una mica... És que talla, eh? Jo a vegades ho penso i dic, quina vergonya. Jo no em poso... quan estic fent-ho, no penso en l'altra persona com ho sentirà. No, sempre... és que si no... És com quan faig cabaret o així, que baixo a públic, penso, hosti, si jo estic de públic i em fan això... Ah! Prefereixo no pensar-ho. A mi això fa molt cort, eh, veus? Sí. Quan estàs al públic i veus que m'anava a agafar algun voluntari o alguna cosa així... T'acollones. No saps quina cara fer. No. Escolta, m'has d'explicar què és això del Twitch. Perquè, clar, li he dit a un amic meu, escolta, que surto pel Twitch. Dic, tu posa Google Twitch i es veu que estem allà al Twitch. Google Twitch i ja què és lo del Twitch? A veure, explica-m'ho. Realment, t'ha dit que no sóc molt experta en Twitch. Vale? Ah, és aquestes plataformes. Iba Llanos, et sona? I qui? Iba Llanos. Ballanos? Ballenclan? No. Iba Llanos, és un tio que ho està petant ara mateix. Ah, vale. El Twitch és com un YouTube, però pots fer directes, la gent pot comentar... És una plataforma molt similar. Sí, que és com Instagramers, també hi ha Twitchagramers. Sí, no sé el nom. No sé el nom que seria. Twitcheros. Twitcheros m'agrada molt. Twitcheros i Twitcheres. Ah, mucha gracia, eh? M'encanta. Has vist el pinganillo aquest que tenim, eh? Sí, que guai, eh? És que el nostre tècnic, l'Òscar, sí que és molt... friqui del Twitch i d'aquestes coses. Pues ja m'explicaràs. Bueno, Josep, moltes gràcies per estar aquí. Que part, un plaer. Ha sigut una sort perquè no estàs molt per Tarragona, no? Home, vinc sovint perquè els meus pares viuen aquí. Llavors, esclar, cada 3 setmanetes o cada 4... I encara viuen al costat del Corte Inglés? Segueixen vivint al costat del Corte Inglés, sí. Ja t'he soltat un dato perquè vegis que jo he parlat amb molta gent. És que, a més, bueno, és que jo conec molt la teva mare, que me l'estimo molt i me l'aprecio molt. I que avui, a part, ha vingut de públic. No ve mai, a part, no m'ha vingut a veure a mi. T'ha vingut a veure a tu. Tu saps el Verano Azul? Sí. Pues el Verano Azul era real on estiuejàvem nosaltres. A la Mora. Bicicletes, dents trencades, el Tito, pues el Tito potser seria jo, un d'aquests, el Piranya. Tots teníem com un rol. I la veritat és que jo m'ho passava bomba a la Mora. Que a part, ma mare m'explicava que... anaves amb ta germana i ella... És una mica més gran, eh? Clar, també ho he de dir, eh? Sí. La Juani, la teva mare, és una mica més gran perquè més gran. És de l'època de ma germana. Digues, perdó. Cap als 30, més o menys, sí, no? Sí, 32. Jo tinc 30, doncs. No, que a mi sempre em deia, veníem nosaltres una mica perquè vamos a colocar al niño... Total. Però ella m'ha... Hòstia, és que és total. No, però és que ella m'explicava que des de petit ja eres l'hòstia, que s'ho passava superbé sí? amb tu. Sí. Sí, sí, he sigut sempre molt obert, però les entrevistes em tallo més, però sí que era gambarret, sí. No, però és que això... Però m'encolomaven amb tot. Ma germana estudiava les Carmelites i lo típic, no?, el cap de setmana. Jo vull anar al cine amb la meva germana i ma mare, pues va, l'has de portar. I les amigues, conyazo, el xaval, madre de Dios, i anava tot arreu. Jo les observava, ja veia com menjaven, les palomites, les pipes, tal, sí. M'ho passava bé. Sempre rodejat de noies, jo, sempre rodejat de noies. I més grans, eh? Eh? I més grans. Sí, la Joan Collins m'agrada, sí, tinc aquest punt així que tot això... Les dones i grans m'agraden. Per això la Sílvia Petit no m'agrada tant encara. Ha de madurar. D'aquí 10 anys, sí. D'aquí 10 anys la Sílvia Petit estarà... Sílvia Petit, que clar, també ho vaig dir en el seu moment quan vam portar aquí a l'Eloi Isern i al Rafalet, que ella s'ha com autodenominat la gestora... Mira, és que miro cap allí perquè estava allí. La gestora de públic, no? D'invitados, que hace más fino. No, i si tingués públic, de públic també, vull dir. Hauríeu de tenir més públic aquí, no? N'hi ha, eh? Avui n'hi ha. Hauríem de fer com la Resistència o així i anar a un teatre i... Tots allà saco. Exacte.
No, no, però la Sílvia Petit, a part, jo crec que estava present quan va enviar l'àudio. O sigui, va agafar el telèfon, Josep, no sé què, i ja està. Vull dir, clar, ella és així, pim-pam. És que, a més, amb la Sílvia ens passa una cosa. Tinc molta, amb tu ara estic tenint molta connexió, però és que amb la Sílvia jo la miro i ja sé què em vol dir, què no em vol dir, m'ho passo molt bé amb ella. I, a més, que també és molt bona comunicadora. Perquè amb la Sílvia es va conèixer a Tarracovisió. No, ara això sí que ho tinc apuntat. Aquí, això, aquí, que consti aquest que és una dada meva. Això ara es quedarà quadrada d'ella. Ens vam conèixer professionalment, bueno, professionalment era sí, Tarracovicio. Sí, bueno, el que hi havia, clar. Era el Tarracovicio. Jo vaig començar també quan treballava a City TV, a Vitamina N, dèiem City... Jo deia, perquè la Yolanda Ramos em deia City TV, i dic, clar, si TV tu madre ja serà mucho. Li dèiem així el canal. Però Tarracovicio sí, vam començar professionalment. Senyalo allí perquè la Sílvia està allí. Sí, sí, està allí omnipresente. I llavors vam començar allí. Però jo me'n recordo que quan era més jovenet anava a les manifestacions d'estudiants i apareixia una loca, però una loca a la plaça de la universitat, a la plaça Imperial Tàrraco, la dels ànecs, aquells que traien sí, pels sí, Nadals, perquè hi havia gent que se'ls menjava. Doncs a la plaça Imperial Tàrraco estàvem tots allí sentats i tal, a la mani, i apareixia una noia, no sé si anava amb moto o no, això no me'n recordo, i llavors ens portava com una gravadora i començava a fer entrevistes a joves, estudiants i tal, perquè el motiu i tal, però era un terrabastall, o sigui, és el que és ara, però amb 20 anys menys i amb més energia encara. Més energia, Sílvia Petit. Era una locura, però tu te'n recordes d'això que et dic? Ah, diu que sí. Val. Dice que sí. Dice la verdad. Dice la verdad. Clar, ella em va parlar de tu a Tarracovisió, no? I a part, que, mira, ho diré, li he preguntat perquè m'ho va dir, la primera personatge que vas fer, Paula Chamartín, no? Sí, era bueno, clar, és que... Va ser el primer borrador de... Sí, jo faig com la Montserrat Caballer. A Montserrat Caballer li preguntaven, mira, un director escènic li deia, tienes que hacer esta escena dramática y tal con un gesto muy compungido. I la Caballer diu, yo de gestos compungidos solo tengo este y este, escoge. Pues yo lo mateix, tinc la Soledad i la Paula, i no tinc res més. Hòstia, la Soledad, però la Sole, guapa tal. Pues la Paula era una mica això, l'inici de la... Era com l'embrió de la Soledad León de Salazar. I ens ho passàvem superbé. Em va convidar el Tarracovicio aquest, el canal aquest, que feien una secció com de cor, d'actualitat sí, i tal, que també estava el Jordi Folk, no sé si em sona, i el Junco, el Juncosa, que li dèiem el Junco, i allí vaig aparèixer jo, els càmeres deien, però este tio, bueno, els càmeres o el càmera, perquè em sembla que se n'hi havia un, este tio no parava d'aixecar-me d'aquí i d'allà, de moure'm molts de gestos a les mans, tal i qual. Tio, però aquest tio què fa aquí? I Tarracovicio, el vicio... Bueno, perquè com es deia Tarracovisió, pues jo li vaig posar el punt porno, dic Tarracovicio, i sí, així no es va quedar. No hi havia molt salseo, no. Salseo de rotllos entre vosaltres. Sota la taula no hi havia ni taula, vull dir que ja em diràs, allà no hi havia res. Era tot no hi havia visible. La cadira ens la portàvem de casa, em sembla, vull dir que... Però ens ho passàvem molt bé. Hòstia, que sí. Josep, vaig a llegir el teu currículum. Bueno, el teu currículum, sí, que també el tens a Instagram posadet, que suposo que deuen ser els teus treballs més principals. T'he vist. Sí, que m'has vist dir... a on? T'he vist a molts llocs. Ah, t'he vist el programa. T'he vist. T'he vist a TV3, amb la Mari Pau Huguet. Què tal? Jo t'aniré comentant i me fas una valoració. Bé, el que passa és que, clar, jo venia de Vitamina N, que era un programa que, no, que tenia un inici, sabies com entraves però no sabies com sorties, que tu passaves bomba, que entrevistaves a un polític i després t'anaves amb la Carmen de Mairena a les Rambles i el Torito despullava gent, i passo al T'he vist amb la Mari Pau Huguet. Esclar, diguem que era una mica un altre estil, un altre tarannà. Em vaig adaptar i tal, i la Mari Pau me deia, home, aquí tindries que parlar una miqueta menys, saps? La invito fatal. I me deia, aquí tindries que parlar menys, aquí menys, però en general m'ho vaig passar bé, el T'he vist. Vitamina E, vitamina N, que bomba. Ara ho has dit. La bomba. Per mi, o sigui, no sé on aniré a parar i on tornaré i on sortiré i on entraré i tal, però era un programa mític. És un programa meravellós, perquè passaves això d'una entrevista a un polític, de sobte apareixia la Florinda Chico, i que feia que tenia unes receptes culinàries, l'entrevistava, després el Torito sortia amb 40, es pot dir, rabos? Sí, sí, aquí 40, es pot dir tot, vaja. Amb 40 polles per allí, exacte, a l'aire, i 40... Sí, vagines, sí. I tots despullats per allà, el Conde Godó sortint amb guardaespatlles i veient tot aquell fullon i deia, però si este canal es mío, todo esto está pasando aquí. Això era Vitamina, i clar, era un programa... Quina fantasia. Pura fantasia, jo m'ho vaig passar bomba. Me'n recordo que el Jordi sempre m'ho deia, tu tot el que et sembli fes, i més. I així va ser, i vaig desenvolupar. I què tal amb Jordi González? Molt bé, l'experiència va ser molt, molt guai. Ell confiava molt en mi, i quan confien en tu, doncs, esclar, a veure, no pots anar de sobrat. No, però deixes...
portar més, no? Totalment, et deixes portar i no estàs encarcarat, no estàs encorsetat, llavors això et permet doncs, improvisar i disfrutar, i jo crec que el personatge em va portar molt i jo vaig aportar el personatge. El personatge va creixent, anava creixent a mesura que els col·laboradors també interactuaven amb mi i tot això. Que guai. Homo Zapping. Homo Zapping. Què tal? Oh, també, això, a vegades un dia m'ho van dir, tu eres el de Homo Sapiens? Dic, bueno, dic Homo Zapping, però no Paco sí. León, el otro, el segundón. Hòstia, però vas coincidir amb Paco León? Sí, què tal? Molt bé, vaig coincidir amb el Paco León, la Yolanda Ramos, el José Corbacho era el director. Amb la Yolanda he viscut 2 anys, amb la Yolanda Ramos, 2 anys o 3. Sí. Això seria un programa només per explicar-nos aquests 2 anys amb Yolanda Ramos. A veure, ja havien dit que eren un cunyàs, perquè a veure, vull dir, la Yolanda és molt còmica, però clar, al matí... Clar, no pot estar 24 hores fent gràcia. Tots aixecats al matí, tenim un, saps? Vull dir, no és tota alegria pura i dura, saps? I a més teníem èpoques que no teníem massa treball, que vivíem dels bolos i tal, llavors... Però molt guai, la Yolanda és molt guai, molt bona companya i molt bona amiga. Ella m'ha ajudat molt. Perquè ella em va recomanar... Bueno, clar, és que m'avanço el currículum. Ella em va recomanar per a l'Hable con Elles. Exacte, Hable con Elles, que era la següent. Es buscava un perfil còmic i vaig trucar a la Yolanda i diu truco els de la fàbrica i t'han de conèixer i tal. Em coneixien una mica perquè vaig treballar a TNT també, tirem enrere endavant el currículum, i ella va ser la que em va dir, hòstia, el Josep crec que encaixaria molt bé amb Hable con Elles. Diu, ja, però són elles. Diu, bueno, però el Josep te hace una ella. Claro que sí. I allí vaig estar. Vas estar amb la Sole. Vaig estar de sole amb la Sandra Berneda. No, que és broma. No, bé. Sí? Però al començament estaven una mica desencaixades de què hace un tío como este en un sitio como este, si tot eren dones, no? Ja, bueno, però... Bueno, però, doncs, però després sí, no, bé. La relació amb la Sandra i guai i el programa bé. Però estic més a gust, per exemple, ara, que allà estava molt, molt encarcarat, molt encorsetat. Clar, no podia sortir d'aquell personatge. Exacte, la Sol em tancava una mica les ales al viento de la Rocío Jurado. Després també l'última cena. L'última cena... Ah, sí, l'última cena... Sí, saps a què ho associo? A Gana. No em posava en plat. O sigui, tothom era jurat i no, tu, Josep, lo que vas a hacer es aportar humor. Sí, bueno, pero el humor però... después de 5 hores tengo hambre, ¿sabes? I no et va durar res. 5 hores con Mario, un beso a la Herrera, Res. No, home, sí, de tant en tant sí. A veure, jo quan vaig maquillat i tot això també cuido molt el maquillatge i tal i penso que menjar en directe en un programa és poc glamurós. Hòstia, però... pues estàs a salvar, però ja, sí, també és veritat. Però això és veritat. Però l'última cena, això, ho associo amb Gana. Mira, dius, hòstia, veia aquells platarots i tal. No, és que tu no opines, o sea, no eres juez, no estàs en el jurado i tal. I un dia vaig dir, oye, traerme un poquito de algo para probar. I llavors van dir, sí, traerle comida al Josep. Un poco, un platito, por favor. Sí, l'última cena era divertit, m'ho passava bé. Sí, a més, clar, he conegut a la gent que no coneixeria a Tarragona anant pel carrer, no? Vull dir, no, què tinc a veure jo amb la Cristina Cifuentes? Doncs mira, m'acabo bé i tot, tu, vull dir... Sí, no? Sí, home, té pinta de ser molt cachonda. És molt cachonda, molt divertida. Me la vaig trobar un dia entrant a Mediaset i em va dir hola, Josep, i jo tot emocionat. Dic, hòstia, dic, sí, com m'has conocido? Diu, bueno, és que ver entrar... Jo ja anava caracteritzat del Zamorano. Diu, és que ver entrar alguien en Mediaset caracteritzado... Dic, no, no és lo... Con una peluca me imaginava que eras tu. Dic, ah, vale... Pensava que m'havia reconegut. Home, doncs ets únic a Mediaset, llavors. Sí, bueno, alguna perruca també hi ha, eh? Sí, però bueno. I ara arribem a Sálvame, que és on estàs actualment, no? Mi situación es terrible. Que estàs imitant a tothom. A tothom, sí, sí. A part que, a veure, que aquí dintre nosaltres, bueno, ara ens estan veient els del Twitch, xurrats, com Twitch es diu? Rats. Els Twitch. Jo no sóc imitador, jo sóc un actor... Que, doncs, bueno, que faig paròdies, però vull dir que no sóc un imitador amb una veu excelsa, magnífica per fer imitacions, però bueno, doncs ho estic fent i la veritat és que també estic aprenent, sobretot a rapidesa, no? Perquè abans, doncs... Clar, perquè dic, com t'ho diuen? Sí, normalment, si vaig els divendres, jo el dissabte intento enviar un missatget a direcció o el dilluns per saber com va el tema, i llavors el dilluns ja em concreten i llavors tinc 4 dies per mirar el personatge i desenvolupar-lo. El regal és quan te diuen repetimos la Campos. Perquè llavors saps que poso les dents i ja no cal patir massa. Te estoy diciendo que esta cosa que está pasando. I de Sálvame, hi ha algú que no hagis fet encara? Sí, hi ha molta gent. A veure, la taula no l'he fet, la cadena... No, a veure, me falta el Jorge Javier. El Jorge Javier, i per què no l'has fet encara? És que no em surt.
És que clar, hi ha gent que no... A veure, és que clar... Ah, vale, és una cosa... Per part teva, el Jorge Javier no em surt, perquè molta gent m'ho diu, que els caps, bueno, els presentadors són intocables, no és que siguin intocables, és que potser per contingut doncs, no quadra aquell dia fer-lo. Però... Carlota Corredera, gorda traicionera. No, que la Carlota és molt maca. No, sí, és molt maca. Una cosa no treu l'altra. La Carlota va ser la primera jefa meva a TNT. Perdó, a televisió, sí. Bueno, sí, a veure, homofàping, TNT, no. Hòstia, no, TNT va ser abans. Va ser de les meves primeres jefes. Llavors no hi ha hagut el moment de fer-les, però no crec que hi hagi problema. I la Paz Padilla també m'agradaria fer. Ai, no l'has fet tampoc. Hòstia, no. La Paz Padilla sembla molt imitable, no? Com sí. És tan gestual. Sí, i tan divertida. I té aquests moments d'espiritualitat i de tu sabes que te va morir? Saps? Llavors, no sé, m'agradaria fer-la també. Però no ha sigut per cap cosa de... Saps? No es pot fer els presentadors, no. No en una entrevista, perquè t'he estat investigant una miqueta, vas dir que la Campos, que abans l'has mencionat, que és una de les que més t'ha agradat i que t'agradaria fer-la davant seu. La vaig fer, però estava tan dormida que crec que no s'ha enterat. Un saludo a la Campos des d'aquí. No, us ho dic en sèrio. Va ser un Sálvame Deluxe, que jo estava... Tenim temps, no? Sí. Ah, jo estava anant a Mave després d'un Sálvame normal, doncs el dissabte. No, el divendres, estava tornant. Trinc, trinc, sí. Hola, soy Patri del Deluxe. Josep, te queremos de Campos. Digo, pero estoy yendo a Barcelona. Ya estás en el AVE. Bueno, total, que el dia següent vaig anar de Campos i entrevistaven a la Campos al Deluxe. I jo estava maquillant-me i estava per un monitor veient-ho, al camerino, a la sala de maquillatge i tal. I la vaig veure molt dormida. Dic, però... quan arribi jo, què passarà? Vull dir, sí, últimament la Campos està un poc... Estava molt, molt dormideta. I llavors, esclar, doncs, bueno, doncs quan vaig arribar i tal, jo me van fer... Tenia que agafar un quadro de la Campos, treure'l i posar un de la Campos meu. La meva... Esta foto está anticuada, tenemos que poner una foto nueva en Mediaset. Total, que vaig posar la meva i tal. I la Campos ho estava veient en directe i feia... ¿Y ese quién es? Li deia el Jorge Javier. Amb aquest any, estava, sí, ¿y ese quién es? Tal, diu, no, que te parodia i tal. Ah, bueno, pues qué bonito. Però clar, la cosa tenia que haver sigut més llarga i ho vam tallar una mica perquè doncs, estava una mica despistada. Però ho dic amb molt de carinyo, perquè després em va tractar molt bé. I quan sortíem va ser molt xulo perquè ella anava amb el seu acompanyant, que no sé com es diu ara... La Sílvia, com no està ficada, el Gustavo, no sé qui, bueno, el seu xòfer, el seu xòfer. I li deia, ara nos vamos pa casita i a cenar, ai, que vienen casita. La vaig trobar com a molt, molt, molt tendra. Molt iaia. I jo, Maria Teresa, que nos podemos hacer una foto, i llavors fa així. Ai, sí, el que m'ha imitat. I llavors dic, mira, ara s'ha despertat. I ens van fer la foto. Va ser el moment que es va donar compte que... Hòstia, però me l'estàs pintant com una iaia d'aquestes. No, iaia no, a veure... Escolta'm, és una senyora que té 80 anys, que ha treballat molt, però que potser aquell dia doncs, estava cansada. És que no... Al revés, jo sóc una persona que crec que les persones que no es volen jubilar als 90 em sembla fantàstic. Sí. No faig cap apologia de... Simplement que estava despistada. Pots estar despistat amb 40 anys. Vull dir, a veure, sí, jo en tinc 51 i no sé el que és un Twitch. Vull dir que estic pitjor que la Campos. Vull dir que no hi ha cap problema. I el que més t'ha agradat d'imitar, o la que més t'ha agradat, que t'ho hagis passat bé perquè ell o ella també hagi jugat amb tu... Mira, en aquell moment? Jo, de Sálvame. Sí. Ostres, a veure, que hagi jugat amb mi, quasi bé tothom ha jugat amb mi. Has fet riure a Kiko Matamoros, que això... Sí. Pot ser que el currículum, perquè, sí. Hòstia... És que el Kiko, jo sempre ho dic a les entrevistes, té molt de sentit de l'espectacle. I ell sap el que ha de donar en cada moment. Si ha de donar drama, si ha de donar moment d'enfado... Enfado està ben dit en català? Clar, bueno, moment de disgustos. De disgustos, moment d'alegria, moment de tal... I que en sap que hi ha una persona que l'imita, ell el que fa és créixer, i quan creix, te fa créixer. Llavors, t'ho deixa en bandeja. La veritat és que és estupendo, el Matamoros. Sí, m'ho he passat molt bé amb ell. Fent la que seva veu i tot això, m'ho vaig passar bé. El meu repte, saps quin és? Però anava a veure una obra de teatre de la Joan Collins d'Anglaterra, caracteritzat d'ella. A primera fila. Com? Els cops. Els teus cops. Que sentia no sé què i dic, perdó, els cops. El pinganillo. Va, ja parla així. És que la ràdio tot. I llavors... tinc la mano aquí, clar, jo no he robat. És que ja que has parlat dos cops ja de Joan Collins, hi ha una foto, Òscar, si me la pones ara, clar, perquè també tindrem fotos i vídeos vale. I tot, això per acompanyar en aquest moment, eh? Hombre. No, aquesta és la Sole. Aquí saps on anava? És ídola, digue'm. Aquí vaig agafar... Jo sempre vaig a peu als llocs, inclús als càstings, però aquest dia em va acompanyar un amic meu, tenia un càsting per un personatge femenino per un anunci.
i vaig anar d'esta guisa. I tu has vist l'anunci? No, no em van agafar. Què et van dir? No, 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 no va quallar, no, no. Te llamaremos, te llamaremos. Te llamaremos, i tu sí. Vale, no sé si podem tenir la foto, Òscar, que el títol l'he ficat com ídola. Ídola. La vaig conèixer, eh? Sí, mira, t'explico aquesta anècdota. Mira-la, ella. És molt fort, això. Tenim dos minuts? Sí, mira, tenim totes les que vulguis. Això és a Birmingham, vale? I ella actuava al teatre Hippodrome. Bueno, jo t'ho dic així perquè quan nosaltres vam anar allà a Birmingham, que té un port i allò, aquella ciutat és més avorrida que una altra cosa, és molt bonic el port i tot, no crec que ens vegin d'allà, vull dir que podem dir. I llavors, no hi ha Sálvame, no? A Birmingham. No. I bueno, i llavors li diem a una senyora, perdone, how to get to the Hippodrome Theater? I beg your pardon? Tot així molt fina, ella, I beg your pardon, pardon me, que no t'entiendo, tal, dic, sí, al Hippodromo, i tal, Joan Collins, oh, the Hippodrome. I a partir d'ara, quan dic això, dic, va actuar el Hippodrome. Bueno, total que vam anar. I quan va acabar l'obra, doncs ens deien que era sessió doble i per tant la Joan Collins es quedava dins del teatre. Jo li vaig dir, una dona com ella se'n va a l'hotel segur. I vam anar a la porta de l'Stage Door, a la porta dels actors. La meva amiga fumava. I llavors doncs, va dir, mira la Joan Collins i tal. I llavors vam fer així, vam picar un vidret i ella va dir que entréssim. Ens van mirar, ens van quedar bloquejats. Que ens està dient la diva que entrem. I vam entrar. I nosaltres ens vam pensar, ens vam fer dos fotos, vam parlar un moment amb ella, la vam felicitar, i ens pensàvem que havíem estat 3 hores. I quan vam sortir, dic, hòstia, quina passada, la Joan Collins. Mirem a baix i la colilla, que havia començat així, estava així. Vam estar 2 minuts. Però se'ns va fer etern, perquè clar, estar amb una diva com ella, super simpàtica i tal, que per cert ens va fer una pregunta en anglès i jo amb els nervis no sé si li vaig contestar, no sé si li vaig contestar bé, però bueno, bueno. Però va estar simpàtica, sí, sí, sí. Se la puto, eh? Sí, que sí. Bo. I a part super maquillada, bueno, com vols que, com esperes que et rebin una diva així, no? Jo no la vull veure amb texans i... No m'interessa, jo vull que estigui diva. No m'interessa, clar, jo vull que vagi exacte. Arreglada com la Martorell. La Tacones Lejanos de Tarragona. La Tacones. Vale, ja que estem amb les fotos, Òscar, si me puedes poner la de la Sole, que abans l'has ficat, anem a parlar una mica de la Sole de León. Va. Perquè, clar, jo crec que ara, no sé què opines tu, però a la Sole s'ha quedat ja una mica cap enrere. O sigui, la realitat... Ella realitat, o jo? No, jo crec és que la realitat pot superar ja la Sole. Vull dir, clar. No sé... Igual, ara ha quedat com molt... Em pensava que des de look i d'imatge. No, no, no. Home, clar, això també ho dic moltes vegades, és que la Soledat, diguem que era un perfil d'una persona de dretes, una persona conservadora, amb un punt homòfob, però que era divertit, perquè estava, doncs, tot bajo un actor, no? Vull dir, un actor que ha fet molt de transformisme, que tal, però diguem que tenia aquest punt. I esclar, quan em diuen de fer-la, dic, és que jo no puc arribar a dir els disbarats que diuen en realitat, perquè les persones que representa la Soledat diuen uns disbarats en directe a la vida real, que per tant la realitat ha superat la ficció. Per tant, potser sí que el personatge ha quedat una mica enrere, o sí que s'hauria de buscar un altre perfil més de divertiment, com a més pija i fer aquestes bromes de classista i tal, no? Però amb el tema polític i tal, s'ha arribat a uns punts a la realitat que ha superat la ficció. Totalment. Llavors la Soledat queda enrere, esclar. Jo he dit coses fa 10 anys que deia, hosti, com podia dir això de Soledat? I després ho he sentit multiplicat i quadruplicat. Vull dir que inclús la Soledat tenia un punt una mica naïf. No? I què anava? La Sole sempre la tindràs dins teu, no? És a dir, home, ara la tens com apartada, no sé, amagada o en stand-by, no sé, com sí. Vulguis, com... Però... Sempre estarà. Sí, això sempre ho deia l'Oriol Grau del Palomino. No? Deia, home, sí, l'Oriol Grau. Són personatges que, vull dir, a veure, el Palomino, sí, salvant de les distàncies, però el Palomino era un personatge meravellós que feia l'Oriol i penso que... No, no te distres perquè estava mirant a la Sílvia. Que fa striptease ja. No, clar, la Sílvia Petit que està aquí, però és que no t'entenc. Que entri. Vols entrar? Ah, clar! Pues que, digue-m'ho pel pinganillo que és. Si no cobra, no entra, no? És que, clar, es pensa que jo des d'aquí, a 2 metres... Ah, que fàcil de sonar. Vale, ah, sí. Pues t'has avançat, sí, tu no m'ha demanat, sí, sí. Però dic... Ai, mira, això és la gala de la disfressa d'or.
Adrià Recasens. Saps qui em va demanar una foto amb l'Adrià Recasens, que és molt maco? Em va demanar una foto la Begoña Floria. Hòstia, Begoña Floria és l'estrella d'aquest programa, dic, ara ja sí que puc dormir. Em va dir, hombre, una foto amb tu, no? Dic, no, jo una foto amb vostè, que vostè ha donat molts de titulars a aquesta ciutat. A Tarragona, no? Més llocs no. No, però ja hi ha suficient a Tarragona. Doncs això que et deia, no? que són personatges que els has fet i tal, i que sempre necessiten una mica descansar, i mai se saben quan poden sorgir, però ara de moment la Sole, pues no la veig tampoc al Sálvame, no? Un dia? No. Potser sí. Que a Sálvame també la superen, no en quant això que has dit de classista ni res, però com a personatge. Home. I a cada personatge, Sálvame, que... La Lídia Lozano, per exemple, tarda més maquillant-se ella que jo. A més, ho puc dir perquè, a més, va dir, la van entrevistar fa poquet i va dir, jo a Josep le permito decir totes les borrades que quiera. Per tant, ho puc dir, la Lídia Lozano va més maquillada ella que jo quan feia la Sole. Lídia Lozano, cop a la taula. Meravellosa. Estupenda. I Belén Esteban, soc molt fan de Belén Esteban. La Belén, mira, jo el que més m'agrada de la Belén és que totes les sensacions que jo tinc a casa veient-la des de la televisió, quan sé que estic assegut al costat d'ella i s'aixeca i tal, jo estic pendent de si aquesta càmera està bé, si l'altra, aquestes coses tècniques dels actors, i ella surt allà, xarra, i perquè jo te voy a decir una cosa, aixeca, li és igual on està la càmera, si dona cops a la taula com jo, tal. És ella, en estat pur. Llavors, clar, jo crec que és això el que ha fet que es mantingui, no? Home, ara ja també que ho ha dit la Petit, i jo també ho tenia aquí, una mica la Sole. Ah, clar, sí. Que no sé. La Sole amb un programa que es diu Golfes. Ah, a veure, espera, que no sé com parla ara. A veure, ara em surt la camposa. Ja hi ha un crossover. Jo la veritat és que... No sé com parla, a veure, anem així. La veritat és que esto de las golfes, me imagino que se refiere a la parte esta de arriba de los pisos, porque claro, el término es un poco negativo. Por cierto, esta Silvia Petit no me ha gustado nunca, porque me hace entrevistas un poco... Siempre me hace preguntas muy... con un tono jocoso, pero siempre sacando ese punto sexual. Sexual de los sesos. La Sole, que maravillosa, eh? Sí, suposo que la gent jove que segueix aquest programa de dir, aquest noi de què està parlant, de qui parla? No et penses que tampoc és molta gent jove, eh? Ah, no? A qui ho veuen? Pensa que avui, no sé si ho veurà algú. Home! Perquè està sempre, ma mare també li he dit, mama, busca Google Splats, i al final diu, ja ho veuré el dijous penjat, ja ho veuré el dijous. No, sí, després ho ficarem en vídeo i tot. Molt bé. Vale, després tornem, ja per acabar, a Sálvame. Però bueno, ja que he parlat amb tantes persones de la teva infància, i de com és Josep Ferrer, no ara, sinó com ha sigut al llarg del temps. Si jo te dic, si te pregunto això, si t'agraden els Citroën GS, què en dius? Ai, ara m'he posat vermell, perquè és que no sé si és una cosa o una altra. És una cosa d'un veí? Sí. Sí, això és que he parlat amb els meus pares. No? Que he parlat amb el veí? He parlat amb ta germana, la Montse. Que he d'explicar la història? Però vull que me l'expliquis tu així d'anècdota. No, mira, jo era molt comprometedor. No? Jo, per exemple, ja jo anava a l'ascensor i, per exemple, agafava les sandàlies de per anar a la platja, m'enfadava i en tirava una per baix. Llavors feien una neteja de l'ascensor i han salit unes zapatilles d'un niño. Havien passat 7 o 8 anys i el meu peu, clar, aquell moment era així. Sí, i llavors hi havia un veí que tenia un Citroën GS que era nou. I jo un dia vaig veure que el meu pare mirava aquell cotxe i deia, aquest cotxe és que a mi no li veig res. No li veig. Mon pare és un obsès del nàstic, que és el soci número 24 o 25, i dels cotxes. I llavors ens deia, no li veig res aquest cotxe i tal. I llavors pujàvem a l'ascensor al cap d'uns dies amb aquest veí. I jo, una mica Alexis Carrington, una mica soledat, jo, papa, estirant-li la trenca. Papa, sí, digue. Papa, una pregunta, tu els Citroën GS que t'agraden? Davant del veí. I el meu pare diu, sí, home, és un cotxe molt maco que té ell i tal. Oh, doncs pues fa 4 dies em vas dir que no t'agradaven gens. El meu pare no sabia on fotre's. Clar, és una tonteria, però amb un ascensor, un reducte així de 4 metres, un ascensor molt lent en aquelles èpoques i tal, i el veí, no passa res, són coses de nens, com aquesta n'he fet mils. No, és que clar, jo vaig parlar amb la teva germana, la Montse, i li vaig dir, hòstia, alguna anècdota que li pugui dir i em va explicar això, perquè sí. Me diu que sempre ho recordeu. Sempre. És el gag del Nadal. Va, Josep, explica-ho, perquè clar, i el meu pare és una persona molt tímida, molt vergonyosa, i es va posar com un tomàquet. Com un tomàquet. És que allí també, quan m'ho va explicar, el primer que em va sortir és, hòstia, que cabron, no? Una mica cabron. De... Jo tenia 5 o 6 anys, eh? Perquè imagina. El Citroën GS, no sé si en devia haver algun ara per aquí a Tarragona. Bueno, igual el porta el senyor Mallol. Cuidado, que el senyor Mallol segueix molt actiu, eh? Un petó, eh? El senyor Mallol, que sí, m'encanta. Encara està en la política? Aquí. No, però ell està actiu. Ha canviat tants de partits que ja no sap de quin ell és, està, no? Sí.
Ella està present, però sí, sí. Ai, I Josep, a Tarragona, per què mai has tingut aquesta oportunitat de, hòstia, d'estar en algun lloc que... És que, a veure, és que jo tampoc vull ser crític amb Tarragona. No, és que aquí s'ha de ser crític. És una ciutat que me l'estimo molt, però... és que hi ha coses que... No sé, per exemple, vaig haver l'estrena del Teatre Tarragona i hi havia actors que, que, bueno, que portem molt de temps i tal i que no rebíem ni invitacions. I veies a gent, no?, que tenia una botigueta o no sé què i estaven allà ficats per... No és perquè t'invitin o no, però Tarragona té un punt... Sempre ho dic, és una frase que dic molt, que sóc una mica pesat, però Tarragona la considero com... Saps un noi guapo, però que no es cuida i no va al gimnàs ni fa esport? Tarragona té això, té un físic contundent, té un físic natural meravellós, i en canvi hi ha altres ciutats, hi ha altres nois que no són tan agraciats de naturalesa, però que es cuiden molt, que fan esport, que van al gimnàs, i llavors què passa? Pues que és que aquesta diferència es nota. Deveu riure, perquè això li vaig explicar a la Sílvia amb un directe d'Instagram. Són aquelles coletilles que queden bé, però és veritat. Tarragona té aquest punt, té aquest punt que dius, hòstia, amb lo bonica que és que podria ser tant. I llavors què passa? Doncs que aquí, clar, oportunitats... Hi ha gent meravellosa, com el Joan Negré, que promociona i activa la part cultural de Tarragona, però després hi ha coses que, vull dir, que cauen sobre el propi pes. Teatre Tarragona cau sobre el propi pes. Sí, efectivament, literalment a part. Exacte. Llavors, clar, hi ha aquestes coses i, clar, és una llàstima. La següent pregunta que tenia era com podries valorar la cultura tarragonina? Jo la valoro positivament, perquè, clar, vull dir, tens el Joan Negre que fa una programació de la Sala Trono estupenda. Però a mi em dóna la sensació que a vegades està sol, Joan Negre. Clar. Bueno, com impulsant tota la cultura, quan crec que podria ser molt més rica la cultura de Tarragona. És que, a veure, si tu et vols dedicar a això, és que no, fa anys no tenies... Ara no ho sé, perquè, a veure si m'entens, no visc el dia a dia de Tarragona, però no podies fer altra cosa que anar-te'n a Barcelona. Clar, ara volen fer una escola de teatre, però clar, això, ara faran una escola de teatre, el que passa que arriba, jo crec, una mica tard. Clar, està molt bé tenir una escola de teatre, però si després no hi ha perspectives i no hi ha teatres on tu pots desenvolupar-te com a actor, hauràs d'agafar el tren a Barcelona. I a part literal, perquè no hi ha teatres, perquè estan tancats, es cauen o no sé. Però això et dic que és molt complicat, Tarragona. Però t'agradaria? Treballar a Tarragona? A mi m'encantaria. Clar que m'encantaria, i he treballat molt, però clar, a veure, sí, també he sigut cultural, però he fet moltes despedides, comiats de solter, he treballat al Teatre Metropol, i a la Sala Trono he treballat, i a la Sala Trono vam estar amb el Bilderberg Club Cabaret, que havia de ser una cosa per quatre... Encara torna les noves variacions del Bilderberg. Doncs ho fèiem l'Oriol Grau, la Paloma Arza i jo, i vam estar quasi bé 3 o 4 mesos o 5 vivint del teatre, i deia, hòstia, estic vivint del teatre a Tarragona. Era un somni, no? Era un orgasme, superguai. Però clar, no és lo general, no? Normalment doncs, te n'has d'anar a Barcelona o aquí, allà i tal. Ara, em reia també perquè la Sílvia Petit m'ha escrit una cosa que jo estic molt d'acord, i ja que estem aquí ho reivindiquem. Josep Ferrer, pregoner de Santa Tecla 2022. Bueno, això... Home, jo crec que... primer que tu mereixes i després que el discurs serà molt més divertit que molts altres pregoners que hem tingut com el d'aquest any. Un saludo a Àngel Òdena, però bueno. No el vaig escoltar, però l'Àngel és un referent en el món de l'òpera. Sí, el que passa que crec que... Bueno, és una opinió personal, no? Però home, ja que estem de festa major, el discurs pot ser una miqueta més divertit. Agnès Busquets... Home, l'Agnès... Va ser molt més divertit, va tenir coses molt reivindicatives... però el discurs era molt més divertit. Clar, a mi m'encantaria, si el fes, m'agradaria caracteritzar-me de Mari Sant Pere. Mira, una cosa, Josep, aquí ho deixo. Mira aquesta càmera ara, sí. Senyor Ricomà, si encara està... Escolta'm, tinc un problema, que no me'n recordava del nom de l'alcalde de Tarragona. Però això diu, tothom, això no diu no molt, res. Això diu molt. No, senyor Ricomà, no, jo no sé si estic preparat o no per fer el pregó, però si faig el pregó de Tarragona el vull fer vestit de Mari Sant Pere. Ves tu, un dia que podria anar d'home i me toca anar de dona. Hòstia, seria molt guai, eh? Sí, no? Estaria perquè bé. Perquè per Santa Tecla vas venint o...? Sí, aquest any no... Jo he estat molt fent... Vaig fer Dames i Vells un any, que estava supernerviós perquè substituïa l'icona de les Dames i Vells, el professor, com es diu, el de les ulleretes? Sí. El Pere, no? Sí. Aquest, el que és filòleg. Sílvia, veus com has d'entrar?
Això, el Pere Navarro. El Pere Navarro. És que, clar, des d'aquí jo tampoc l'entenc. El Pere Navarro, i em diuen, substituiràs el Pere Navarro que se'n va de viatge. I tothom va dir, però si aquest és el millor, si aquest... Sense pressió, eh? I les frases eren, bueno, eren les frases de Desnames i Vells, bueno, n'hi havia una que era, és que no sé, és una mica heavy. Digue'l, aquí. Si el teu rabo suïcida se'm llancés contra... Jo feia de dona, com sempre. Si el teu rabo suïcida se'm llancés contra la xona, la merda l'aturaria... No com les torres bessones. Anava per aquí el tema, saps? I jo, mare de Déu, quines frases, tal. I això fèiem a... Quan la fèiem, la gent deia, oh, perquè clar, la vaig fer, doncs això, l'any que van caure les torres bessones. Però ja saps com és l'Oriol, no? De punyent i d'irònic i d'àcid. És humor, jo crec que Dames i Vells... És guai, és guai. És molt guai. I això, i clar, ho vaig fer Santa Tecla. Aquell any ho vaig veure super, super, super... I després vaig venint, sí. El que passa és que tampoc sóc molt de les aglomeracions. M'agrada molt això, el típic, el dia dels castells. Mm-hmm. Els castells que baixen de la catedral fins al Pilar, fins a la plaça de la Font. Ets d'alguna colla? M'agraden totes. Va, era per si podia... Que bé quedo, no? Tinc família a la Jove. Va, la Jove, no em passa res. La Laura Lloses Fort, que era una de les xanetes i ara és més gran. Però m'agraden les quatre. La de sempre de Tarragona m'agrada molt perquè els meus pares, el meu pare doncs tenia molt de carinyo a la Colla Vella, llavors és clar, i la del Serrallo també, la de Sant Pere i Sant Pau, m'agraden totes. No passa res. Sí. Ja he après una cosa, eh? Ja no estic donant cops. És veritat, eh? No, perquè de moment no he sentit el pinganillo ni res. Escolta'm, aquest és pitjor que el de Telecinco, el de Sálvame, aquest té geni, eh? Clar, perquè a Sálvame, mentre fan les imitacions, portes el pinganillo, sí. I et van dient. Sí, la primera vegada que vaig tenir pinganillo, jo anava parlant i... Sí, ara... No, Sálvame, això va ser Hable con ellas. Al començament costa, però... Costa. Quan t'habitues, és fantàstic. Perquè, clar, t'estan dient, per exemple, ara t'aixeques i li dones un petó tal i que qual. I tu vas parlant, jo estic parlant, però m'estan dient sí, això. Sí, és. I llavors, al primer moment no, però després et serveix molt. És com una ajuda. És com... Per mi és una mica com la Conxa antiga del teatre, saps? Sí. Que et va donant una mica el text, que no hi ha text a Sálvame, que és improvisat, però et va guiant, saps? I al començament, el que pot ser un enemic es converteix en un aliat. Sí, sí. Jo ara vull fer una cosa, que no sé si... Suposo que s'ho devia però avançar, però jo... Una pregunta, estic bé o és avorrit? És que mai sé a les entrevistes... Va, és superavorrit, però no passa fluixet, res. Sílvia, no? Jo vull que entri... Sílvia Petit. Sí, Sílvia, entra. Un moment, entra, un moment. Home, un moment, clar. Home. Home, estem parlant tota l'entrevista de tu i no entraràs. És que avui tenim públic, realment, eh? Aquí tens el teu micro. A ver, jo queria preguntar-li. Una cosa. Intensa. Òscar, pots posar la foto de la Joan Collins un moment? La tens a mà? Perquè altres... I tu ets la Linda Evans. No, jo era més la borratxa aquella de Dinastia. No, aquella petita, de Dallas. No, la que va caure l'Àngel Casas. Exacte, aquesta. La Lucy. Aquella que tot el dia anava a pedo. Sí. Mireu la pose de la Joan Collins. És Maria Teresa Campos. Sí, total. En realitat, sí. Aguantant els pits, no? Va, igual. O sigui, arriba una edat, Laura, que acabaràs així, amb els braços no, impossible, totes les tetes. Impossible. Hombre, pues sí. Bueno, i els homes també, eh? I si econòmicament acabem igual, bienvenido sea, perquè en Radio Ciutat el sueldo no és el de la Joan Collins, lo digo ya, eh? Quim Espinosa, así de claro. Tal qual. Però també s'ha currat, eh? Qui? La Joan Collins? Sí. Ah, pensava que deies el Quim Espinosa. Quim Espinosa, un saludo. Ah, Josep, com seria la Sílvia? Uf, la Sílvia és impossible. Impossible, sí. Sí, és que saps què em passa? Que quan tinc molta relació i tal... com me n'oblido, llavors, és com ara tu, no sabria imitar-te. M'haurien de trucar i dir, mañana tienes que hacer la Sílvia Petit. També m'ho poden dir en català, eh? Vull dir, ara no sé per exacte. Què això que he explicat de les manifestacions, és veritat, veus? Jo no me'n recordava i sí que tenia una moto de color blanc i taronja. Tu he estat a punt de dir? Però... Una Courrèges, una moto francesa que em vaig encapritxar perquè era blanca i anava jo amb la meva gravadora, imagina't, és que llevo tota la vida currant. Però te dic els comentaris, no te sàpiga greu, eh? No, això no, és real, no, eh? Sí. Hòstia, ja llega la que està com una cabra. T'ho juro, queda així, perquè sí, és que entrava i era... Arrasando, però jo crec que ara arrasando. També, vull dir, potser més, no la mateixa més, energia, més. Però arriba i arrasa, i on està. Sí, però ara s'ha centrat. Tu creus? Sí? Jo crec que al final... No, perquè jo crec que al final el que em passa, no?, una mica les entrevistes que feia els cantants i tal, és que em veuen tan alocada que és, buah, me voy a divertir. Claro. I no me va a preguntar ni por el embarazo, ni por el noviazgo, ni algo que pugui ser polèmic, no? I això ja em passava de joveneta, no? I després, ben dita locura, eh? I després també, bueno, és que aquell dia de les pulseres, aquell, és molt llarg d'explicar. El dia de les pulseres... Ai, hola. Sí, és veritat. Ens vam trobar un nen pel carrer, era, no? No, vam anar
fam prenent un cafè. Bueno, van a prendre un cafè i va venir un nen que venia de Tortosa, Tortosa o por ahí, una hora de tren, diu, és que faig pulseres, saps aquelles pulseres? Un nen que venia de Tortosa. Saps aquelles pulseres que es van posar de moda, que eren de gometes? Sí, sí, sí. Diu, jo faig pulseres d'aquestes per pagar-me, crec que era el viatge de final de curs, vinc de Tortosa aquí, hola, que el tren ja val, devia valdre 12 euros anar i tornar, llavors les venc per pagar-me el viatge. Ja vam veure cara de rica amb ella. I vam comprar una pulsera al nen, perquè clar, però igual la pulsera valia 2 euros. Dius, bueno, con... hasta que pagues el tren, tienes que menjar. Clar, i diu, no, jo vinc, passo un dia... Molt divertit el noi, molt divertit. I llavors, però molt decidit, perquè, hola, mira, perdoneu, mira, és que tinc aquestes pulseres, i era un nen... Pues igual tenia 12, 13 anyets, no? Tenia una entrevista, tenia una entrevista. Molt valent, amb molta energia, i clar, li acabes comprant la pulsereta. A veure, a saber on estarà aquest nen. És que, escolta'm, exacte, estem parlant d'això. Igual ho està petant, eh? Igual és el David Valdeperas o... Sí, sí, qualquera d'aquestes. Josep, i d'aquí de Tarragona, t'agradaria imitar algú? No sé si estàs molt ficat en política. Són molt fàcils, no?, d'imitar, ara, molts polítics. Jo vaig al gimnàs amb el Nadal. Amb el Didac Nadal. El Didac Nadal és molt fàcil d'imitar. L'Adrià Requesens. Sí, sí, sí. L'Adrià Requesens també l'imita molt bé. El meu somni eròtic sempre ha sigut la Martorell. La Martorell. Sí, sí. A més, em van dir que... Que tenia un to de... I té un to de veu molt de senyora, la Maria Mercè, i molt d'advocada. I m'han dit que la processó, quan acabava, tornava a agafar per tornar-la a fer. Ah, sí? Dues vegades? O sigui, enganxava. Això m'ho deien, però no sé si és veritat. Clar, perquè si sortia de les primeres, podia tornar i anar a arribar amb les últimes confraries. Es posava rosa, amb una perruca rosa. Ostres, tremenda. M'encantava com movia els tacons. Jo recordo quan la Maria Mercè Martorell era regidora de Patrimoni i anàvem a inaugurar coses de Patrimoni i la recordo perfectament caminant per l'amfiteatre amb tot aquell pedram i amb unes sabatotes amb 25 centímetres de tacons que era impossible i ella tenia un tarannà per caminar per allà increïble. La meva germana estudiaven juntes a Barcelona i eren de les que no anaven i venien, no es quedaven a residències o col·les. I a les 5 del matí agafaven el primer tren o a les 5 i mitja. Igual que jo. La germana amb els seus texans, amb el seu cabell tal i qual, i ella ja de punta en blanc, bon dia! Sí, sí, sí. Bueno, no parli així, però entén-me. Sí, sí, sí. Tota emperifollada. No, no, i els tacons. Que dius, aquesta senyora s'ha aixecat igual 2 hores abans. És que jo crec que no sap caminar plana. Jo crec que va dormint tacons i li treuen. A part, és que, clar, ella baixava literalment dels tacons, perquè quan se'ls treia, clar, no es me quito los zapatos, clar, perdia 20 centímetres. O sigui, si ja amb tacons era rotllo Shakira, metro 60, li treies i, clar, es quedava amb mallol. Dit això, que és maquíssima, eh? Perquè me la vaig trobar en un restaurant que jo feia un bolo per una gent d'un banc i ella estava al menjador del costat i tal, supersimpàtica. I quan la truques per alguna cosa de nivell advocacia, és una persona que sempre t'ofereix ajuda. És molt maca. És molt top, la Merche. I penso, a banda de les idees, crec que gent com la Martorell la necessita a Tarragona. És a dir, gent que tu dius, la Martorell, jo l'alcalde de Tarragona... Tinc que preguntar-li a la Sílvia, potser si és informació meva, també és veritat. No. Però falta una mica de carisma. Parlant de l'alcalde de Tarragona, deixa'm que digui, i això sí que, ja que he entrat, Ricomán, abans que marxi o el tregui... Ricomán. Ricomà, però d'Homes i Vells li diuen Ricomán! Com si fos un Jedi o alguna cosa així. Abans que marxi o plegui o el tregui, no hagi una moció de censura o no sé què, per favor, que deixi escrit que el Josep Ferrés sigui pregoner del 22 o el 23, perquè és veritat que necessitem gent amb una edat mitja guai i potent i amb carisma i tot. Sí, sí, jo faré una campanya a Twitter perquè és que ja... Comencem ja. De Mari Sant Pere? O del que vulguis. Del que vulguis. Del que vulguis, però és veritat. I llavors vull dir una cosa. Ell ha dit, jo no sóc imitador. És que és igual. Tu ets artista. Dona igual. Artista. Da igual lo que t'eixen. Teatre dramàtic, teatre d'humor, imitacions, i sobretot el Josep, el que és un tio molt treballador, molt currant, que en els pitjors moments de la pandèmia, tancat a casa, sense feina i sense un duro, es va treure de la butxaca personatges per posar Instagram gratuïtament i, evidentment, això ha tingut una recompensa. Però, si no l'hagués tingut, ell ja ho era molt crac. I jo el conec fa molts anys, ma mare l'adorava, el Josep, l'estimava molt. És veritat. Perquè, sobretot, el Josep és una persona tan transparent i tan fàcil i tan meravellosa que és que jo l'admiro pel que és, però sobretot per com és, i jo l'estimaré sempre. Que bonic. Aquí he hagut un fallo, perquè si estéssim a Salva m'haguéssim pogut... No, tampoc li foto broncament. No, és que jo ho estava pensant. Haguéssim pogut la música d'aquella dramàtica. Josep, llora un poco.
Sí, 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 sí. Júlia anava a dir l'Òscar, ponme una musiquita mentre s'abracen. He sigut una mica patinyo amb... No deixes de soñar! Maravillosa, no deixes de soñar, per favor. Una mica ha sigut quan parla de coses molt profundes, eh? Home, currant, sí, la veritat. I quan diu ha passat malament, tot se pot afegir molt, molt, molt. Perquè l'època de confinament va ser una cosa brutal, que va desmanegar el món cultural i tots els mons, de la salut i tot. Bueno, i hi ha gent que cultura ha treballat molt i que és potent i que ha fet un calaix, però quan vas treballant dia a dia i vas fent sobre la marxa, que fins ara era el cas del Josep, i tampoc ens pensem segurament que el Salva més s'està forrant, perquè no deu ser així, però vull dir que hi té una seguretat econòmica segurament ara i una tranquil·litat, però que vas vivint, sobrevivint per ser, sobretot, actor, que és el que ell sent, doncs clar, quan t'arriba una pandèmia, t'anul·la i te deixa a cau, no? Sí. Estava en una agència d'espectacles i em va trucar al mes de gener, em va dir, Josep, aquest any oblida tant de treballar. Clar. I dic, però si encara, si està a Xina, això arribarà aquí... El coronavirus, no l'agència. Que bo, això, No, l'agència no està en Xina, l'agència està en Barcelona. I m'ha dit, diu, se va acabar. No era xino. Diu, se va acabar. Diu, és que tal. I bueno, ho va acertar i tal. I la veritat és que sí, que ha sigut un any. Bueno, va ser un any, no? En canvi, el 2022, a mi, professionalment, doncs, m'està anant bé. Que bé. O sigui, teníem un vídeo preparat, que ja que l'hem ficat, que és un vídeo que tu tens al teu Instagram, que és un vídeo resum d'algunes imitacions. Ah, vale. De Salvem, i així també ho fiquem, perquè la gent ho vegi. Ai, m'encanta un programa així, Que guai. Un altre col·laborador. Sí. Aquí tot el que ve, molt bé. Digueu-li el Llàcer, que vindrà, no? A l'Àngel. A l'Àngel. Oi tant, que vindré, oi tant! Sí, ve l'Àngel Llàcer i... No sé jo, No? El Jordi Ríos, pot venir? Pot venir el Jordi Ríos? Sí. Jordi Ríos pot venir? El Jordi, jo crec que sí, si està si estaven fent l'obra aquí, a veure si heu trucat a la Mònica o al Jordi. Si he trucat a la Mònica, com si... Com si Mònica, sí, un WhatsApp a la Mònica, què tal? Pérez, tengo a Joan Andreu Pérez de Tarragona Ràdio i a Mònica Pérez. Per favor. Ande bé, la mierda la Sole. Ande bé, la mierda la Sole. Anem a veure el vídeo, pot tallar complet, en diu l'Òscar, va. Bueno, ahí un moment. Esta es mi vida. Cierro los ojos cuando me sale del toto. ¿Y eso? Kiko. Ahora, ahora hablamos después, no te comento. Aquí los tiros van que vuelan. Tu silla peligra. ¿Dónde dije? ¿Digo? Digo Diego. Kiko Hernández, hòstia, estaves superbé caracteritzat, a part. O sigui, sempre vas bé, però hòstia, sona molt. No sé si és molt d'esforç, el Kiko, perquè quan vaig a vegades entro a Telecinco i dic hola i tal, hòstia, creia que eres Kiko. Sí, jo sí. Es veu que ens hi semblem. No, doncs més guapo, home, el Kiko Hernández. Bueno, doncs no sé, diuen això, que ens hi semblem. Llavors, clar, no sé si té molt de mèrit el Kiko, però, clar, ens van fer el cabell. Bueno, jo ja el tinc blanc, ara el tinc ros perquè havia de fer un personatge, però al final no ho vaig fer. I el tinc blanc i llavors potser sí que ens hi semblem una mica, l'alçada, no? Una mica la complexió. I quantes hores pots estar a maquillatge i caracterització? La noia és molt ràpida, perquè és una noia que treballa molt a tele i llavors està acostumada a fer xurros, xurros. No de malament, però jo crec que, home, una hora i mitja, com a molt, dues hores, sí, sí. Molt bé. Hòstia. I a part, estava jo, els dies abans de Salma, vaig fer un càsting pel Polònia. Ostres! Buscaven el Miguel Bosé i vaig fer el càsting. Ah, tu fas molt bé, el Miguel Bosé. Però al final no va quadrar, em vaig desanimar i els dies següents em van trucar. I clar, m'encantaria estar al Polònia, però la repercussió que he tingut al Salva, no sé si l'havés arribat a tenir Polònia. Per tant, pues mira, una cosa que no vale per otro, no? Diguem. I t'has trobat a maquillatge o passadissos amb algú que t'ha impressionat? Digue-li presentadors, gent que altres programes... Que dius, ostres... que guapo, que guapa, simpàtic. No, ningú li ha impressionat. No, mira, nada. Sílvia Ulls com tu no n'hi ha a Telecinco. No sé, però per exemple el Jesús Vázquez és un tio no guapo. El vaig conèixer al TNT, però no. Qui Carlos Sobera, té pinta de ser sí, molt simpàtic. El Sobera és molt maco. Veus? La Carmen Borrego, tinc molt bon rotllo amb ella. Sí, la Belén m'agrada molt, la Patiño...
m'agraden tots, estic molt a gust amb tots i me tracten molt bé. I impressionat, impressionat, home, no sé, no. Tots una mica, no? Dius, hòstia, aquests els veia a casa, no? Des de casa, al sofà, a la pandèmia, i ara els tinc aquí a un pam, no? I em fa gràcia com me diuen el nom, això sí que em fa gràcia. Josep. De tot, no? Josep. Sí, sí. Qui me'l diu bé? Hi ha un que me'l diu molt bé, no sé qui és ara. Però... Del Sálvame. Sí, del Sálvame. Mira que no és tan difícil, eh, Josep. Josep. Però és divertit. Josep aquí i a la Xina. Ens diuen Josep, Josep, Josep. Jo, eng? O sigui, Josep, i una pregunta molt típica, però a vegades quan hi ha aquestes discussions i tot, això darrere de les càmeres segueix? O sigui, hi ha aquest mal rotllo i a vegades aquesta adrenalina de... Saps què passa? Que jo quan... Ara sembla que quedi bé, però és la veritat. Quan acaba, quan va la pausa, jo me'n vaig a un racó, o repasso vídeos, o me'n vaig a la zona així de descans, que estan els tècnics i tal, i llavors no ho segueixo massa. Però les tensions són reals, vull dir, no és teatre. La tensió segueix. Jo he de dir una cosa, tu que ets una tia punyent amb els polítics i vas una mica a saco, no has sigut molt incisiva amb el Ferrer? Preguntar-li, per exemple, qui és molt petarda o qui li cau regular. És que, clar, jo no sé si estàs molt ficat ara mateix en política. No, però ell vol dir de petardos del Sálvame. Jo parlo del Sálvame. De gent que l'envolta, sí. Ah, bueno. Ha parlat molt bé de tothom, però alguna petarda o petardo tiene que haver i no... Però me'l diràs. No, és que no hi ha ningú petardo. No, tot és meravellós. No. Però clar, és que jo... Són tus mejores amigues, ara. Si m'ho diu, ficaré el tall, etiquetar. O sea, claro. Ara se va con las Campos. T'imagines el Nadal passar amb les Campos? Home, per fer això els meus pares. La Terelu, la Maria Teresa... A mi la Terelu em sembla una falta. El bigote. I el Quina bigote. La Terelu. La Terelu, sí. Té geni, però... Home, ja se la veu sense... Hòstia, que flipes. No li va agradar la meva entrevista. No? La meva... La teva imitació, no? No. Va dir que... No se siente reflejada. Jo dic, bueno, vale, però... Jo me'n recordo que a l'Andrés Iniesta, quan l'imitaven al Cracòvia o Polònia, és que mai sé quin és quin, el d'esports... Bueno, el Cracòvia. El Cracòvia. El Cracòvia. Sempre deia que no li agradava, així com el Carles Puyol flipava i deia que era tal Home, qual... Home, es va fer amic del Jordi Ríos. Clar, es van fer supercol·legues. L'Iniesta deia que no, perquè lo hacían triste i poco hablador. Perdona. Dius, bueno, a veure, què quieres que digamos? I el pobret diu que ell no era tan així, clar. No? Perquè, clar, sempre feien aquella imatge... d'una persona sola i callada i tal, i que no estava massa d'acord. I en canvi el Carles Puyol, amb lo de l'ovella i la cabra i tot, s'ho passava teta amb el Jordi Ríos. És que depèn. Que cadascú, la Maria Teresa Campos li van dir també, què opina de la imitació que han hecho? Diu, el chico gracioso, sí. Muy gracioso, pero mi hija más guapa. Va dir això. Imagina. La senyora és un home, claro, i su hija és una mujer. Aunque depende cómo, igual él vestido de mujer gana un poco, ¿eh? Però clar, a part... Hòstia, perquè una cosa, ¿eh? La borrego igual és molt maca, però té un cuerpo de bombona de butano brutal, ¿eh? Això tu i jo, Laura, ¿sí o no? Sí, sí, bueno, però... Tiene cuerpo recto, no té ni cintura, té les cames superboniques. Sí, les té molt boniques. Les cames, però ja per arriba... Pobre o sea, se olvidaron de hacer un poquito de forma. Está ahí no, la però mujer. A part jo crec que amb tu tots tenen bon rotllo perquè... Sí. Home, perquè clar. Porta riure. Sí, exacte, no, tu no vas allí a dir res. I no vaig allí a... Exacte. D'això, és al revés. Jo crec que vaig una mica, que hi hagi una mica de respir, no? Perquè... Ojo, que el Sálvame Dirección li encantaria, que ell com a personatge pegar sí. Alguna. Home, alguna pollita segur que n'adono. Sí. O... Home, sí. Que... Alguna sí, però tampoc allò la bèstia, no? No cal... No I jo sóc molt fan de l'Alba Carrillo, perquè tota la imatge que té de pija absurda és canyera. Sí. La vas fer l'última que ha fet, no? Que la van veure. Ui, a part, me va enviar missatges, estoy emocionada, no sé què, perquè ja vam xerrar, estoy emocionada, no sé què, que guai, Josep, que por fin lo hacemos, perquè érem companys a hablar con ellas. Que bé, sí, és veritat. Tinc molt bon rotllo amb ella i... Molt guai, sí, que sí. Guai. Que guai. Alguna cosa que li vulguis preguntar, Sílvia, abans no, d'acabar? No, jo només vull que tingui molta sort a la vida. I que sigui pregoner. I que sigui pregoner. I amb sobretot... amb la, podria ser pregoner amb la vostra, amb aquesta fitxatge vostre nou, la rosa aquesta explosiva, com es diu? Quin fitxatge? Sí, la Lady Savannah. La Lady Savannah i la Mari Sempera. Exacte, ostres, dues generacions importants. I aquí, saps que vam fer una proposta amb la Lady Savannah que volem donar les campanades. Podríem venir aquí tots i donar les campanades a Radio Ciutat. I fer la festa aquí. Però cobrando o gratis? Porque es que claro, bueno, hay que pagar un montón bueno, de coses. Bueno, li podem dir Espinosa...
Gratis, diu l'Òscar. Però gratis. No, però li podem dir Espinosa que ens porti aquí el cat. L'Espinosa és el jefe. És el jefe. Espinosa, va, home, va, unes campanades pagadetes, va. Pagadetes, aunque sea... Un raïmet, una coca... Uns canapeses... Imagina't, ho petaria. Una coca d'azúcar, quiere decir. Sí, una coca de sucre i de recapte. De recapte, típica de recapte. Només d'això. Una mica si ens coneixem i doncs això, ens calentem una mica. A mi m'encantaria que algun dia el Josep Ferrer, això, doncs mira, tingués un programa a la ràdio a Tarragona, al Camp de Tarragona, i que... És el que passa al final, no? Allò de nadie es profeta en su tierra, jo crec que passa una mica, no? Al final, és veritat que, per exemple, el Buenafuente va començar a Reus, però ha hagut de triomfar fora, i el Palomino es va fer famós a Reus, però al final va haver d'anar a Barcelona, el Josep també, llavors em fa ràbia a vegades que, hòstia, tenim aquí alguns messis de les imitacions o dels actors i actrius i els tenim repartits, no? Jo, a mi m'agradaria que tant el Josep com tu, perquè tu sí que estàs aquí i tal, però jo crec que tampoc tens el lloc que et mereixes. Hombre... Llavors, hombre, no. No, gràcies. Llavors, a mi m'encantaria, no?, que els dos tinguéssiu aquesta representació que us mereixeu. Mira, ara... Tots, perdona, per tu també. Perdona que us talli els dos. Ara semblarà que tinc el Josep aquí i... Que entre el ramo. I ho dic per dir, però us juro... No. El rabo. El rabo de quién? Oja, bueno, a ver. Que entre. El rabo, hombre, si es el rabo de Hugo Silva, pues que entre el rabo y todo entero. Hòstia, claro que sí, guapi. Escolta, jo tinc una anècdota amb Hugo Silva. Tu pots ser molt guapo i... Bueno, però que entri i ja està. Tanques els ulls i sueñas con otro i el Hugo Silva és el mismo. Què t'anava a dir? Jo volia dir una cosa. Jo, que això... Bestia. No, verdad, és que a mi Hugo Silva m'encanta. A mi més. A mi me dio un morreo en un baño. Té 44, no? Està bé el paio. Sí, el que passa és que ara té el pèl massa llarg. No, no m'agrada com s'ha deixat. Esto se corta, hija. Ja, però és que no se'l talla. Tinc una amiga que el maquilla. Ah, sí? No, el rabo no, l'home en qüestió. Que això, que jo ara sembla que ho diré perquè està aquí el Josep i no és veritat, i si ell és honest i sincer, ho dirà. Jo sempre, hi ha molta gent que admiro i que m'agrada, però fa molts anys que sempre dic que m'encantaria treballar amb el Josep. I de fet tenim una mica en comú que alguna vegada ens ha trucat, Daniel Diumenjó, puc dir el nom, és un tio conegut de la tele, i jo sempre veig com la llum de... M'encantaria, o sigui, m'encantaria treballar amb el Josep darrere, davant, ja no t'haig de presentar... Por delante, por detrás... No vull dir jo de presentadora i ell no, encara que ell fos actor del programa i jo col·laboradora... M'ha vingut la imatge. T'està traient el moment reivindicatiu, te l'està traient. No, jo amb la Sílvia riuria, vull dir. Claro, no sí, però... Pues això... Jo m'encantaria, no, m'encantaria. I la veritat és que la Sílvia recolza molt a tota la gent que som tarragonins... Bueno, los que me caen bien, eh? Bueno, hay gente que me cae fatal i ni la recolzo ni lo pienso recolzar... Però els que em calleu bé i sou currants, doncs sí, perquè clar, jo sóc molt de treure pit per la gent de casa que val la pena, i jo, és una pena. Jo tinc un problema amb la Sílvia, aquest sí que el tinc, és que no sé si podria... Me fa riure encara que... O sigui, si ara ves una mala notícia... A la Laura li passa el mateix. A mi també passa el mateix. No, ja m'hauria d'anar al lavabo, perquè me posaria a riure. La Laura, jo l'altre dia li explicava a algú de pena i reia, dic, pues no sé per què t'hace gràcia, perquè és que jo estic triste. Tampoc era de pena, però no sé què m'explicava igual, demà agafo l'autobús. Sí. Jo me reia perquè em fa gràcia la Sílvia. Tinc un amic que jugava al Nàstic, el Quique, que sempre me diu, el Quique García, sí, Ali guapo, sempre em diu, tendria que pagar-te perquè sempre me hace reír, o sea, tendría que pagar una cuota al mes para verte. Un poco de Sílvia cada dia. Club gimnàstic, no? El pàrquing del Nàstic, no sé què. Sílvia Petit. Exacto, com un plus, no? Un plus. Pues ahí estoy. Bueno, Josep... Ha estat molt a gust, eh? Super. M'ha encantat. Josep i Sílvia, perquè clar... Però poseu el llistó molt alt, perquè jo vaig veure un vídeo del vostre programa i sou molt canyeros, i dic, hòstia, no sé si... Però sou molt canyeros també amb polítics i... Que és on s'ha de ser més... Con gente mala. Somos canyeros o son con gente mala. Con gente buena. No, però bueno, golfats, és per passar-s'ho bé, bàsicament, eh? Vull dir, els polítics, quan han vingut aquí, que ha vingut Sandra Ramos i Germán Pinedo, de moment, s'ho han passat superbé. O sigui, han sortit i han ganes de més. Molt bé. Vull dir que... Ara falta l'alcalde que vingui, no? L'alcalde, home! Ricomán! Seria un descobriment si entrés al joc, eh? Sí. Clar. No, però el Ricomán és cachondo, eh? Lo que passa que va un poco lento con las cosas. Va lento, igual a la tercera broma. És divertit. No. No, no és divertit. Divertit igual no és la paraula. Bueno, ja el portarem. Me apunto i hago lo que pueda, però divertit. Efectivament, és això.
Pues Josep, moltíssimes gràcies. Ha estat un plaer. Igualment, m'ho he passat molt bé. I a part ja et dic, jo tenia... T'he apreci sense conèixer-te. Ja, jo tenia també il·lusió d'això. Te tinc apreci, que cutre esto. Bueno, ai, com... te tinc apreci, o sigui... Sí, no, però... igual que m'he fet il·lusió... No, una cosa, abans d'acabar, cuidado. Jo crec que el Josep, per acabar a lo grande... Que se la saque. Sí, hombre, comparaciones con Hugo Silva. No, però vull dir que bueno. Ell digui com s'ho ha passat o com ha estat... imitant alguns dels personatges del Sálvame. Vinga. O sigui, un trosset de cada un digue'm dels que fa. Digue'm el nom i diré aquest nom surt. De... Vale, vinga, va. Qui com... Vale, comencem. Matamoros. Ha estat una velada impressionante. Patiño. No dejes de soñar. Lidia Lozano. Bueno, es que me lo he pasado bomba. O sea, es que Charlie desde mi casa me ha dicho... quédate María, con ellas. María Teresa Campos. Ha sido bonito, pero no me ha gustado que siempre se están metiendo con mis hijas. Entonces, la Carrillo, no la Carrillo. No la gusta. Alba Carrillo. Me le he pasado bomba. Y la Teresa, la hija, ¿cómo se dio? La hija la de Terelu, la Campos, la del cuerpo recto. La Caborrego. Es que es la cara. Mi madre me ha dicho que se lo ha pasado muy bien. Buenísimo. Es verdad, mira, hostia, suerte que tengo a Óscar, que es un crack. Que ya es l'hora. Es veritat, no, es que se m'ha oblidat per complet. Sempre els que venen d'entrevistats els dic que em facin una pregunta per la propera entrevistada o entrevistat. No que no sabem qui serà. No, i això és real, que no sé qui serà. Que soy la gestora d'invitados. Exacte. Però mentre tu penses, et faig la pregunta que em va dir la Sandra Ramos. Ah, l'altra. Que molt, molt fluixeta. Vale. Bueno, pues como es la política en Tarragona, fluixeta. Ah, vale. Digue'm. Que era dolç o salat? Hòstia. Dolç o salat? Uah, que atrevida Sandra Ramos, sí, la veritat és que... Sandra Rames. Increïble. Oh my God, Sandra Rames. Dolç o salat? Depèn... Digues agridulce. No, depèn de lo que hagi fet abans. A mi se m'ha posat Hugo Silva davant. Sí, a mi també. A mi pensat, claro. Però sóc més de... És que clar, m'agrada molt el salat, però el dolç també. És que... Jo sóc més de salat. Però salat, sí, salat. Vale. Salat. Però quina pregunta de merda. Hi ha una merda, no? Una pregunta de merda. Pues espera't la meva. No, jo... No, deixo una miqueta més... A veure... si fossis alcalde de Tarragona... Uh-huh. O alcaldessa, gràcies. O alcaldessa. Uh-huh. Perquè el tema de... Dues coses que eliminaries i dues coses que proposaries. Molt bé, depèn de qui sigui. Hòstia. El carril bici l'eliminem. Sí, sí. I la Setmana Santa també. Hòstia, no, la Setmana Santa, no? No, però pues que salga ella. I a la Setmana Santa, allí molts haters. Ella i l'Elvira Ferrando, pim, pam, pim, pam. No cal, tio. La Paloma Arza, la Martorell, el Mallol... Vols fer una pregunta també, Sílvia? Així ja tinc dues preguntes. El convidat o convidada? Si m'acabés empurrat. És que no sé què preguntar. Si li agrada muntar els mobles d'IKEA. És un conyazo. Això si li agrada, sí. Si li agrada muntar els mobles d'IKEA. És que ara a IKEA, quan compres un moble, va una enquesta... Va un senyor. No, va una enquesta de si te l'has passat bien. Però perdona, soy pobre, porque si tuviera dinero venía alguien a montármelo. O sea, me he tirado la tarde montando una puta mesita... I te l'has no passat bé? Sí, tu estàs donant a entendre que la gent diu no, jo vull a IKEA perquè és molt fàcil, tal. No, és perquè és més econòmic? No és perquè és més econòmic, clar, i perquè tens molts preus variats, però aquesta enquesta... És molt difícil després posar-ho? Hòstia, difícil? Has de desmuntar casa teva per posar tots els planos i totes les fustes. I llavors t'arriba una enquesta de ¿usted ha disfrutado montando el mueble? No, perquè si jo tuviera dinero... Decía, decorador, claro, me lo montaba y en pelotas encima, ¿sabes? Montaba mueble lo que no era mueble, pero no, me tengo que montar yo sola. Bueno, Josep, muchísimas gracias por venir. Silvia, muchas gracias por ser mi representante de todo, por gestión de convidats, de público, en diguem públic, de todo. Aquí? El Jordi Ríos ha de venir. Ay, sí, pero sol. Bueno, sense la nòvia. És que m'agrada molt el Jordi Ríos. I no t'agrada... Però la nòvia, la dona, no és la Mònica? No, era. Ah. És que no vaig estar temps. Quan dejó a la Mònica, P de Pérez, P de Petit. Els dos. I ara ja no. Ara ja no som veïns perquè ens n'hem anat tots d'aquell... Vivíem al Raval. Jordi Ríos, sí. Imagina't, ha viscut amb Yolanda Ramos i veïns... Yolanda Ramos sí que seria fantasia, eh? Yolanda Ramos i Mònica Pérez i Josep Ferrer.
Ah, amb la Mònica també. Quan estàvem a la Cubana els tres, estàvem els tres. La Mònica i jo, i la Yolanda els va deixar un novi, els va deixar, i va venir amb una peixera, encara me'n recordo el peixer. Carinyos, no vull tornar a Cerdanyola amb la mama, acolliu-me. I es va quedar un mes allà. A casa vostra. A casa nostra. A vostra. Yolanda Ramos sí que seria una fantasia. A mi m'ha flipat, Yolanda Ramos. Sí, a mi també. Però molt, també crec, jo crec que té un punt de Toni Albà, que és molt guai, però arriba un moment que dius, per on se apaga? Hola, perdó, seguretat. També se'n va dormir. Sí, sí, però que són gent intensa, eh? De uau, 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 uau. És que la Yolanda és tan ocorrent. És que amb coses de... A mi em sembla meravellosa. Hombre, recordeu que Hable con ellas, la Yolanda destapó el hola, Moreno, no me has pagado. Sí, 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 és veritat. I anys després se demostró que no havia cobrado ella ni nadie. Vull dir que la tia va ser una... Ja, però va ser valenta de collons, davant de tothom. Ja ho deia, quan estàvem a la Cubana, així ho deia. Hòstia, jo vaig anar a Madrid i tal i qual, i va passar això. Vull dir, és una història que fa anys que... Bueno, portem com 2 hores de programa, no passa res. No, portem 1 hora i mitja o així, no, Òscar? Vinga, va, que fan el secreto de la casa de los secretos. Increïble. Les 9:40. Ah, o sigui... Anem bé. Ves al cul de la geganta, diria ma mare. I si la geganta no vol, ves al cul de qualsevol. 7x2, 14. Agafa un cagalló i esmorza. Alguna més? Sí. Ah, sí, ahir vaig menjar xescos. Cagarros frescos. Home, no pas de dir que són xescos. Ara ja està. I llovina. Ara... Vols una llovina? Ah, no. Un cagalló sense espina. Això ho diria ma mare, també. Pobreta. Bueno, va, vámonos, no? Sí, vámonos ja. Vinga. Ja està? I em diu que resposa la propera persona de l'IKEA. Ah, ho hauràs de veure. Ara ens has de veure, Vale, pues...